Els espectacles itinerants són part fonamental del Festival Mislata Art al Carrer. Enguany, en la programació del diumenge, s'ha pogut trobar les propostes de la companyia Traut, Amit Criceto i Satsuma 3.0 de la companyia Escuraplats. El diumenge pel matí va ser el torn del Criceto, que va divertir els menuts i menudes del municipi i a tota la família. Un enorme artefacte ple de sorpreses va desfilar pels carrers de la ciutat. Una roda gegant movia els engranatges d'aquest estrany aparell. L'encarregat de moure la màquina era Il Criceto, un divertit personatge mitat home, mitat animal. Portem aquest espectacle, el Criceto, que el que va és d'una gran màquina que és generada per el moviment que fa un meitat hàmster, meitat persona, que es diu Criceto. Doncs bé, es mou la màquina i la roda gira i al final això genera electricitat, una electricitat neta, que no cal combustibles fòssils ni desembassar aigua de pantans, etc. I bé, hem volgut portar aquest invent aquí. I la gent de Mislata ha respost molt bé, ens ha acompanyat des d'inici massivament, ens ha acompanyat, hem passat pels carrers, hem fet rotondes i finalment hem arribat a aquesta plaça i hem fet la parada, la gran parada, on hem pogut fer la demostració de que realment genera electricitat, ha sortit una mica de fum i hem pogut apagar-lo amb aigua i hem fet música i la gent s'ha passat molt bé i nosaltres molt bé, estem molt agraïts d'estar aquí en aquest MAC, aquesta mostra d'art al carrer de Mislata, estem molt agraïts i moltes gràcies. El públic va acompanyar la companyia pels carrers del municipi, participant amb els actors durant tot el seu recorregut fins a la plaça Músic i Bars. I per la vesprada va ser el torn de l'obra Satsuma 3.0 de la companyia Escuraplats, un espectacle on el públic era personatge indispensable per trobar la rosa dels vents perduda i recuperar el nord del món. És un espectacle que té una estètica steampunk, que és el que seria abans el retrofuturo, o sigui, mirar al passat com si des del passat se mira al futur, com si imaginava el futur el passat. Això és l'steampunk fonamentalment. Aleshores nosaltres partim de la idea de que les ciutats han perdut el nord i nosaltres el que fem és que la gent torni a trobar els punts cardinals. Com es troben els punts cardinals? Com troben el nord, de l'est, de l'oest? Que així és com estem equilibrats i la societat avança. Doncs ho trobem jugant i fent participar a la gent d'una festa. Sempre des d'un punt de vista, diguem, els problemes se solucionen. Com se solucionen? Sempre s'haurien de solucionar en una actitud positiva i és el que nosaltres volem comunicar a tot el poble. Com sempre en el teatre de carrer hem jugat en xanques, aleshores aquestes són unes noves xanques que tenen una tecnologia que ens permet estar estàtics i caminar com si foren sabates, però a una altura considerable. Un espectacle amb una cuidada estètica retrofuturista i una història èpica en la qual els espectadors salvaran el planeta de la destrucció. Va eixir del centre jove del Mercat i va recórrer diferents carrers del municipi fins a arribar a les portes del centre sociocultural La Fàbrica. El MAC de Mislata és un festival ja superconsolidat, molt conegut al llarg del País Valencià i per a nosaltres és un honor estar en, diguem-ne, la jornada de Cloenda, no? I, clar, és una responsabilitat, a més, esperem que tot funcioni, que tot vagi bé, que les màquines que tenim no ens creen ningú problema, però a pesar de tot, si creen algun problema, nosaltres tirarem endavant, perquè l'espectacle sempre continua. Els xiquets i xiquetes amb les seues famílies van gaudir d'una divertida vesprada on no va faltar la música, el ball i el joc, elements destacats del teatre i art al carrer i fonamentals al MAC, que continua creixent edició rere edició i reunint un gran nombre d'espectadors i espectadores cada any.